L'ésser humà, gràcies a la seva capacitat creativa i de treball col·lectiu, ha estat capaç d'assolir grans fites socials i tecnològiques al llarg de la història. La transició energètica podria ser una altra d'aquestes fites, però el problema és que no tenim gaire temps. Per tal d'evitar que la temperatura del planeta augmenti més de 2 graus cap a finals del segle XXI, la transició energètica hauria d'estar més o menys completada l'any 2050. Per això, la immensa majoria d'informes institucionals i plans estratègics dels governs fan servir aquesta data com a objectiu. És viable fer-ho en tan poc temps? Per saber-ho, cal tenir present que les limitacions a la transició energètica poden ser de 3 tipus: tecnològiques, político-econòmiques i socials. Agafem com a exemple una tecnologia en desenvolupament com és l'hidrogen verd. La producció d'hidrogen a partir d'energies renovables permetrà emmagatzemar i transportar grans quantitats d'aquestes energies, eliminant així la dependència dels combustibles fòssils. Això és el que ens diuen, però quant de temps necessitem encara per a desenvolupar aquesta tecnologia? Els informes de l'Agència Internacional de l'Energia estableixen que farà falta incrementar anualment al voltant d'un 70% les inversions en I+D en aquest sector per assolir els objectius. Això és viable, però evidentment està subjecte a molts factors difícils de predir. Per altra banda, necessitem un marc regulatori i administratiu que doni garanties tant a inversors com a ciutadans. Hi ha països que ja estan desenvolupant lleis per regular les tecnologies de l'hidrogen, entre ells Espanya. Però sovint el problema es troba en les traves administratives que sorgeixen una vegada s'implementa la llei, dificultant la viabilitat econòmica dels projectes. Finalment, les resistències socials poden allargar aquestes escales de temps. En el cas de l'hidrogen, és necessari disposar de parcs eòlics i fotovoltaics que alimentin aquesta tecnologia. I, per tant, cal gestionar les reticències dels que critiquen els impactes d'aquests parcs sobre l'entorn, buscant estratègies de comunicació i participació per aconseguir la complicitat de la ciutadania. Inevitablement, haurem d'acceptar un impacte sobre el nostre entorn si volem solucionar el problema en un temps raonable. Per això, hem de demanar als experts i a les institucions que ens presentin de forma clara i transparent el balanç d'avantatges i inconvenients de les decisions que prenen, per tal de poder opinar amb rigor. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.